La Fundació Santa Magdalena és una organització sense ànim de lucre que neix en el si de la parròquia de Santa Maria Magdalena d'Esplugues de Llobregat a l'any 2000 per donar resposta a persones amb dificultats i risc d'exclusió social. Treballem per la realització laboral a través dels nostres projectes socials que generin activitat productiva. Acerca la implicació del voluntariat al nostre municipi i promovem l'economia circular. Tanmateix, donem visibilitat al comerç just i sensibilitzem a les escoles i col·lectius. El nostre projecte més visible és Sastrinyols, que és la nostra botiga de roba solidària, provinent de donacions particulars, el nostre taller d'arranjaments i sastreria i articles de la llar de creació pròpia, la nostra bugaderia social i la secció d'articles d'alimentació i artesania de comerç just. Justament aquest mes de maig, el dia 25, celebrem conjuntament amb l'Ajuntament d'Esplugues la 22a Festa de la Solidaritat i la 20a Festa del Comerç Just. Organitzem un concurs de dibuix sobre comerç just amb les escoles de primària del nostre municipi i enguany ja és la 13a edició. Esperem que sigui tot un èxit, com sempre. Les persones que volen participar i col·laborar a la nostra activitat poden venir com a voluntaris. Ens aportaran el més valuós que tenen, el seu temps, que dedicaran a participar activament en un projecte social i solidari, ajudant i acompanyant a les persones més desfavorides. Tenim diferents canals de contacte a la Fundació Santa Magdalena. Personalment ens podeu trobar a la botiga solidària de Sastrinyols, que estem al carrer Laurea Miró, per correu electrònic i a través de les nostres xarxes socials. La tasca dels voluntaris és una part fonamental de la nostra fundació, que donar part del seu temps, esforç i vincular-se a un projecte associatiu i solidari és una opció reconfortant a nivell social i personal. Per nosaltres, la tasca dels voluntaris no es pot pagar, no perquè no tingui valor, sinó perquè no té preu.